jo solament us comento els colors i els numerets i evidentment podeu començar a... Jo no estic d'acord aquí perquè ja em veureu, per exemple. A veure, el color així carnós amb un 1 és molt alta adequació. Què entenc jo per adequació? És que està preparat el vostre producte per ésser consumit per un francès? Si té un 1 vull dir que evidentment que sí. Està super ben preparat per ésser consumit ràpidament perquè hi ha una demanda. Doncs tot això té en compte paràmetres de competència, de si ells també ho tenen molt ben muntat, si tenen el reconeixement, si vosaltres teniu les xarxes de comercialització adaptades, es poden comercialitzar les rutes gastronòmiques de terres de Lleida a França, hi ha una central de reserves, a l'oferta de turisme rural esteu federats, hi ha una agència de central de reserves, i llavors en funció de si teniu o no teniu, evidentment vosaltres com més coneixedors de la vostra oferta també és evident que està una mica doncs, en funció del consum de tot el país. Potser un 2 seria el consum, és a dir, el que està claríssim és que ningú vindrà de París a esquiar amb aquella vareta, o pocs, ja us avanço. Aniran tots amb el tren cap a Lyon i aniran als Alps. Per què? Per això us he posat un 5, molt poc a l'equació de les vostres pistes d'esquí, tot i que em direu, però què estàs dient? Dic, sí, i baixa prioritat és, clar, abans de perdre molt de temps, en clau francesa de tot el país, jo no dic que no pugueu anar a obtenir una clientela francesa que ja us deu baixar naturalment. Tot i així us troben cars. Llavors per això teniu aquest 5. Ho veieu? Hi ha molts paràmetres, molts condicionals. No que no estic dient que no sigui bona, però francès vol dormir per la pista. Quantes pistes d'esquí catalanes tenen apartaments i discoteca i l'animació que volen ells? O el Club Med? Perquè nosaltres tenim Club Med a peu de pista. I això és el que vull. El francès consumeix això. Quants Club Meds teniu vosaltres a peu de pista? 0. Doncs fora. Així. Això ja ho dic, clau, ara nord no venen esquí, ni vindran. Bueno, doncs llavors no gastem els esforços en la campanya d'esquí, anem pels productes golf. És igual, llavors, veieu que el senderisme esteu molt ben posicionat. 15 milions de randonneurs de senderistes a França. Més que el futbol i que el rugby. Ho veieu? És l'esport nacional. Molt bé. Veieu que el cicloturisme, els centres BTT, sota la bicicleta, no ho encertem gaire. Jo he anat a centres BTT vandalitzats, on la marca Coca-Cola estava patada i no hi trobava res en francès, i el pipi rum, fer pipi, se sentia de l'altre cantó perquè no hi havia ni la porta ben tancada. No, ho tenim bé. El francès, a més, una inversió francesa, ho tenen impecable, alguns més que altres, però les BTT són perfectes. És un concepte francès, arribarà aquí i diu, se quassa, indicacions que t'hi perds, no indiqueu els graus de dificultat, bueno, un 2, un 3, vol dir que l'adequació és mitjaneta, és bonet el producte, però no ho acabem d'encertar. Tot i que hi ha un 1 de demanda, un 1 de priorització, l'hauríem de prioritzar moltíssim. No? Sí, la veritat és una mica d'interpretació doncs, diferent. Per exemple, el tema de les observacions de flora i fauna. A veure, estem parlant del país europeu que més demanda de producte d'observació d'ocells té a Europa. Sí, clar, el Regne Unit no té les Camargues, però la França la té i la té ben organitzada, ho veieu, no? Llavors, dos, perquè l'adequació és alta, vull dir, vosaltres heu fet un gran esforç, teniu tot el que és l'estat d'Ibars, aquesta recuperació, la conjuntura del cicle, el governet, entre el 5 i el cicle, veieu, llavors, molt bé, però que sapigueu que hi ha altres mercats turístics emissors europeus, com el Regne Unit, on el bird watching és prioritari. Llavors, si teniu poc pressupost, però més que aneu allà i deixeu estar a França, que tot just són 300.000 persones que s'interessen pel tema i estaran a França. Això vol dir que no vinguin quan estan fent turisme actiu i vagin a veure el magnífic estat d'Ibars, però no es desplaçaran pel tema de l'observació dels ocells. Això hem de ser conscients.